En el nostre grup estudiem aquells factors que estan implicats en el desenvolupament del càncer de pell, en especial del melanoma, però també altres tipus de càncer de pell. I ens centrem tant en aquells factors genètics que predisposen a tenir la malaltia com factors ambientals que són importants. Amb el càncer de pell, sobretot, la radiació ultravioleta, però recentment estem estudiant altres factors que poden ser importants, des de la dieta a l'exercici o altres factors com la nostra microbiota intestinal. També estem focalitzats en identificar aquells biomarcadors que ens poden predir el pronòstic de la malaltia o la resposta a noves teràpies com la immunoteràpia. El nostre grup també és expert en aplicar tècniques d'imatge en el diagnòstic precoç del càncer de pell i aplicar noves tècniques que utilitzen intel·ligència artificial i llums làser que permeten resolució cel·lular, és a dir, com una biòpsia virtual. I tot això juntament amb eines d'intel·ligència artificial que ens ajuden a interpretar-ho.